La identitat d'un poble es forja per la perseverança de la seva societat a l'hora de desafiar, generació rere generació, els reptes del seu temps. Som qui som, després de l'esforç d'aquells i d'aquelles que ens precediren, encara que la història ens demostra, com tantes, tantíssimes vegades, la meitat de la humanitat s'ha vist privada de la visibilitat i quota de poder que legítimament li pertoca. I amb aquests precedents volem retre homenatge a les dones de Beniarbeig, una població digna, treballadora, la projecció de la qual té molt a veure amb l'esforç de les dones que han bastit el seu teixit social, econòmic i també cultural. Dones que han perfilat amb estoïcisme una vida de treball i dedicació. Dones que són conscients del que suposa la pertinença local, viure a Beniarbeig i ser de Beniarbeig. Aquesta és la premissa amb què honorem la vostra empremta i paper fonamental en la conformació de la història local. Incansables, aguerrides, incomparables. Aquesta és la senya d'identitat de les dones de Beniarbeig. Gràcies pel vostre compromís i la vostra aportació. Vosaltres sou Beniarbeig i Beniarbeig és, com no, la vostra casa. Per sempre. Gràcies.